Minerva i Quirze. Vinga, mans, vinga, mans. Un fort aplaudiment, sisplau, per Montesquieu. Benvinguts de nou a la nostra ciutat. Bona tarda, benvinguts al concert anual de Festa Major. Reculls de cançons populars catalanes, totes elles entrellaçades amb unes melodies. És una composició de Joan Bargons, són unes obres meravelloses on reconeixereu tot un seguit de cançons populars, des del cant dels ocells, dels tres tambors.
són propines. I lluita per la llibertat, doncs, és aquesta lletra. Thank you.